M'agradaria que fes paraules, reineta. El que he vist aquesta vesprà de camí al teatre. Potser siga fruit de la meva imaginació, però ho he vist i ha sigut així. He vist com les estrelles eixien al teu pas i com els ocells intentaven volar a prop d'ells per agafar-les i posar-les als teus peus per a poder així fer-te el regal que vulnereix la teua realitat. He vist com l'aigua de la mar s'anava fent cada vegada més clara fins tornar-se com un mirall. Un mirall que tu va reflectir cada detall de la teua mirada infantil, de la teua sonrisa il·lusionada. I he vist el foc tornar-se més intens encara, per a poder assolir el firmament i provar ixe ser que és la teua cara. I en ese precís moment t'he vist a tu, preciosa com sempre, però si encara es pot, més bonica que mai, esbossant un inquiet somriure que delata que tens per viure totes les emocions que el teu regnat et va traure. Tots esos sentiments que tens la teua ànima fallera, és l'ànima que compartim i que avui esclata com una traca, avisant-nos de que ha arribat el teu moment. Eixe moment el que somien juntes des de fa tant de temps. A partir d'ara, rialles, música, pólvora, alegria, faran ple el teu spirit fire. Fallera de sempre, fallereta dels nostres ulls, que et fas voler només en una mirada. La llum que després toca el cel i encén la festa a tota la ciutat. Festa que avui t'aclama amb tot el cor, que ja ets, Laura, la nostra fallera major.